L'Associació de Veïns de Can Marquès presentarà una al·legació al Pla de Mobilitat del Vallès. L'entitat proposa una connexió de Santa Eulàlia de Ronçana amb Granollers per a vianants o bicicletes a través de Canovelles. La Junta de Can Marquès està ultimant el document i també el trajecte que sol·licita a la Generalitat. Es tracta de connectar el camí fluvial del Tenes a través del camí antic de Granollers fins a l'alçada de l'ermita de Santa Justa, poc després del camp d'aeromodelisme. Des d'allà caldria adequar el corriol que connecta amb Calamell Xic i després de superar el torrent posar per darrere de la masia de Camp Partagàs i arribar per dins a les primeres cases del terme municipal de Canovelles. Des d'aquest punt ja es podria accedir al camí de vianants que porta a la rotonda del Tibidabo i seguir fins a Granollers. L'Associació de Veïns de Can Marquès va decidir fer aquesta proposta després que el Pla de Mobilitat al Vallès sortís a informació pública fa 3 setmanes. Ens vam mirar la memòria i vam veure que bàsicament tots els carrils bici que estaven projectats eren paral·lels a les lleres dels rius que conflueixen cap al Besòs, és a dir, de direcció nord cap a sud, i que no hi havia cap transversal, que anés més en direcció és cap a l'oest. Doncs llavors vam dir, ostres, això no pot ser perquè nosaltres aquí, bueno, i tota la gent d'aquí d'aquesta zona del Vallès i de la Riera de Caldes, doncs li agradaria poder connectar amb Granollers de forma segura amb un carril bici sense haver de fer els revolts aquests tan perillosos que hi ha a la carretera de Caldes, que, bueno, que hi ha uns punts negres que han passat moltes coses allà. L'Associació de Veïns de Can Marquès va plantejar la possibilitat de presentar aquesta al·legació al Pla de Mobilitat del Vallès en el primer Consell de Barris d'aquest mandat, ara fa uns 15 dies. L'Ajuntament va expressar la voluntat d'afegir-se a la reclamació de Can Marquès.